aquesta jornada d'avui es tracta de donar a conèixer la feina, la tasca que fan les entitats de cooperació que tenim al districte de Sant Martí. És un districte molt ric amb entitats de cooperació i solidaritat. I aquestes jornades es tracta d'això, de donar a conèixer la tasca que estan fent arreu del món, a països molt necessitats i molt empobrits. Som una junta de 4 persones que vam conèixer el país d'Etiòpia amb les seves mancances molt concretes en el 96 i a partir de llavors ens vam formar com a associació i el 98 vam començar un projecte amb nens desnutrits de 0 a 5 anys. Han fet exposició tant de la propaganda, de fulletons de la tasca que fan, com també artesanies dels països que d'alguna manera ells representen aquí. Avui en aquesta fira estem fent dues coses diferents. Una és, tenim aquí darrere, podeu veure, que hi ha diverses persones fent dibuixos i això és un projecte que el que volem és que la gent faci un dibuix per Cuba. Hi ha 2 persones de l'associació que se'n van d'aquí a una setmana cap a Cuba, s'emportaran tots aquests dibuixos i els entregaran allà a nens i nenes de círculos infantiles. Llavors, d'altra banda, tenim una parada on hi ha tot d'objectes d'artesania que fan allà els cubans i la majoria estan fets amb materials de rebuig, com paper, després hi ha pulseres de ceràmica, és tot una mica el que fan allà, no? El dia d'avui es tanca amb una taula rodona on hi haurà 3 ponents i després un debat obert a la gent que vulgui fer preguntes i tingui dubtes tant als ponents com a les entitats.